Bertomeu al voltant del Santíssim Crist per a celebrar estos últims dies de la Quaresma, per a escoltar la paraula del Senyor, per a contemplar el Senyor clavat en la creu i per a acollir en el nostre cor les gràcies que broten de la creu del Senyor. Fa unes setmanes vaig tindre l'ocasió d'estar durant els matins de tota una setmana allí a la parròquia de Sant Pere, en l'ermita del Crist, predicant els exercicis espirituals als sacerdots de la comarca. Com que no ens podem reunir en una casa, vam fer uns exercicis espirituals externs. I durant 5 dies vaig passar el matí aquí en la capella i una de les coses que em va impressionar va ser descobrir que la devoció dels fills de Benicarló al Santíssim Crist de la Mar no és únicament una qüestió de 9 dies o de 2 processons, sinó que és una devoció que ompli de vida i de fe a tantes persones d'aquí de Benicarló.